Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Laia Sanz, de Corbera de Llobregat, es proclama campiona del món de trial per 11a vegada. Laia Sanz conquesta el seu 10è europeu de trial consecutiu. La catalana s'ha imposat a la segona prova puntuable que li ha permès sentenciar el certamen abans d'hora. La pilot catalana de l'equip Montesa s'ha proclamat campiona del món de trial per 11a vegada en la seva carrera, després d'haver-se imposat en la segona prova puntuable del campionat, resultat que li ha permès sentenciar anticipadament un certamen que finalitzarà el dia 16 de setembre. Tal com intuïa Laia Sanz, la pluja caiguda aquest dissabte sobre el terreny ha afegit bastant dificultat a la prova. La pluricampiona ha tancat la primera volta amb 10 punts, la meitat que els de la seva major oponent, i en la segona ha signat la millor marca del dia. Suma 23 victòries en 24 participacions en proves del Campionat del món de trial femení. Laia ha comentat que estava molt satisfeta per l'èxit aconseguit. No cal dir que em sento molt feliç per aquesta victòria i per haver revalidat el títol mundial, ha dit. En el seu espectacular palmarès també figura la Vestal, la campiona femenina en l'última edició del Dakar.